Francina Armengol defensa la necessitat d'una indemnització econòmica en concepte de residència per als polítics d'Eivissa, Formentera i Menorca que han de fer feina a Mallorca. Però la presidenta del govern no ha fet cap valoració sobre la decisió d'Unides Podem de rebaixar 10.000 euros al plus que cobren els alts càrrecs que provenen també de la península, ni tampoc sobre les propostes de Més per Menorca, perquè se'l retiri. Armengol ha dit a Eivissa que la tramitació dels pressupostos de la comunitat es podrà abordar aquest assumpte. El govern de les Illes Balears és el govern de tot Balears. I jo el que sí que tinc molt clar és que els ciutadans que viuen a Formentera, a Eivissa i a Menorca han de tenir les mateixes oportunitats que els que viuen a Mallorca per fer política a nivell del govern de les Illes Balears, perquè crec que és fonamental precisament establir aquests criteris de que som un petit país i que junts fem les Illes Balears i que, per tant, han de tenir les possibilitats per poder fer política a l'illa de Mallorca, i això, sens dubte, també té uns costos personals i econòmics que s'han d'assumir.